diguem que jo jugo les meves cartes de director, jo sé que té molta informació aquesta paraula i m'interessava que precisament poder tornar com a aquest origen més etimològic de la paraula, que vol dir ritual. M'agrada molt llegir filosofia també i és Foucault que diu que sexualitat és un terme contemporani. Bé, abans de l'és, ara Michel de Foucault. Mira, un dia filosòfic. Exacte. I precisament per això volia deconstruir una mica aquesta paraula, tornar al seu origen més ritual i revisar què vol dir per nosaltres avui sexualitat i per què tenim aquesta mirada tan hipersexualitzada. I tot i això, quan poses aquest títol, has d'anar explicant que no és una orgia de les altres, o què? Sí, jo diria que sempre amb els títols que posem i amb les peces que fem intentem com generar com un marc inicial com perquè la gent sàpiga què ve a mirar i d'alguna manera ens agrada com desconcertar i donar-li la volta i en aquest cas volíem fer un estudi coreogràfic, que no fos, diguem-ne, una pantomima d'un grup gran fent un acte sexual, i vam estar aprenent diferents estils de dansa que ens semblaven que tenien una mirada més sexualitzada cap al cos o que el tipus de pràctica que ens han arribat té a veure amb la sexualitat i això, vam estar aprenent durant un temps aquests estils i llavors agafant eines per generar la coreografia. Una coreografia que implica moltes hores d'assaig. Tenim un tast del procés, no sé si són aquestes imatges que estem veient. Aquestes, sí que això és com us organitzeu. Jo sempre penso que abans del vídeo, ara per fer una coreografia tens el vídeo i pots recordar els moviments, però abans com ho feien els coreògrafs? Muntaven amb una llibreta o què? Hi ha moltes maneres d'escriure dansa. És l'Avan qui té tota una notació sobre dansa, però jo crec que cadascun hem agafat la nostra destresa de dir, vale, colze, dret, no? Però sí que és veritat que ara és més fàcil. Jo utilitzo moltíssim el vídeo. Aquestes imatges són de la Turbo, que és un espai que tenim a Avinguda de Tarradellas. I sí, són moltes hores d'assaig, són moltes hores de moltes preguntes d'acabar afinant quin és el llenguatge, quin és el punt de vista, què és el que volem que la gent ens acompanyi com a reflexió. Estava pensant que la dansa contemporània que té aquesta força de traslladar els moviments més quotidians a l'escenari. No sé si era la Marta Graham, que veia aquest moviment ritual de la gent caminant per la gran ciutat, que va dir això portem-ho a l'escenari. Avui, per cert, tenim la Sol Picó actuant al Nacional. No sé si és competència o com va això. No, és col·lega i és persona que admiro moltíssim. Jo he ballat per la Sol també, uns premis Gaudí, a la pel·lícula Cerca de tu casa, sí, un referent de la dansa catalana. Però esclar, no sé si encara ens falta més programació de dansa. Sí que tenim el Mercat de les Flors com a centre de referència, que es faci dansa al Nacional. Sí que hi ha hagut la Veronal també a inici de temporada, ara la Sol Picó aquest divendres, dissabte i diumenge, però no sé si falten més finestres encara per la dansa. Segur que sí. Ara precisament em parlava amb una companya de que la dansa sovint tenim com una data, que no tenim programacions. A més, ara el mercat està en un moment complicat, que està a punt de traslladar-se per aquestes obres. La seu i tot això, no? Sí, però estan descobrint com seran aquests propers 2 anys i sí, no és un moment en què la dansa estigui supervisible, malgrat som moltes companyies que estem fent moltes coses. Consideres que amb Borgia també fas un pas endavant amb la teva trajectòria com a companyia? Sí, en el sentit que l'any que ve farem 10 anys com a companyia i sí, en quant a format, som 7 persones en escena i gairebé una marató física, no? La primera mitja hora és... Escolta, allà ho deixeu anar tot, no? La primera mitja hora és extenuant, són 30 minuts on realment volia treballar sobre l'accés, on aquestes danses arribessin a un màxim físic i a partir d'aquesta mitja hora després hi ha una deconstrucció d'una sèrie d'elements que entenem com a l'acte sexual, el gemec, el tacte, la sensualitat, no? Fins a la petita mort. Fins a la petita mort, que seria el ritual, sí. Directament. A més, hi ha una proposta molt forta de llums que ha fet la Closca, la música és de Ramsey, que és un músic xilè, i realment és una proposta molt vital i molt potent. Déu-n'hi-do, la companyia de Miquel a Barcelona, aquest any passat va fer 34 actuacions, aquest any 2026 ja en porteu 8, entre Catalunya i Andalusia, Déu-n'hi-do, no? Màlaga hem estat, sí. Heu estat a l'Ateneu Popular de Nou Barris, heu passat per Tarragona, per la Fira B, per Màlaga, abans d'arribar al Mercat, i després del Mercat de les Flors segueix gira, el 25 d'abril cap a Viladecans, Granollers i 8 de maig també cap a la Corunya, no?
És així. El 26 d'abril a Granollers. El 26 d'abril, perdó, exacte, el 26 d'abril, 25 a Viladecans i 26 d'abril a Granollers.